Tornem a un nou espai del context, en aquest cas és de Londres, on ens torna a acompanyar l'economista Carles Suárez. Com estàs, Carles? Molt bé, molt bé. Setmana mogudeta aquí a Londres. Com esteu Sí, vosaltres? teníem moltes ganes de parlar amb tu perquè han passat moltíssimes coses, no? Han D'entrada, passat... unes eleccions que, tot i que els pronòstics ja no eren gaire positius pel govern laborista, jo crec que ningú s'esperava la magnitud de la tragèdia, no? Sí, ja ho pots ben dir. De fet, l'últim que vam parlar, crec que vam dir que després de les eleccions municipals i regionals que hi havien, potser cauria el primer ministre. No ha estat així. Keir Starmer encara és a dia d'avui primer ministre, però és un primer ministre molt debilitat, que ha hagut d'acceptar humiliacions tant des de part del seu govern com des de diputats, i que està sota setge i que ningú dona 5 cèntims que pugui aguantar ja no ser el candidat a les pròximes eleccions, sinó aguantar els propers mesos. D'entrada, repassem una mica. A Escòcia guanya l'SNP, el partit independentista que fa molt de temps ja que és al poder i que mostra una resiliència eh, sorprenent, no? Sorprenent i, a més, amb un sistema electoral com l'escocès que premia les segones i terceres opcions, que es va dissenyar expressament per evitar majories absolutes. No ha aconseguit la majoria absoluta, però tot i així ha aconseguit un gran resultat, per posar números. Ha quedat en primera posició amb 58 diputats, la majoria absoluta està al 65, 58, però és que la segona posició està en 17, que és un empat entre els laboristes i Reform, que és la nova dreta com el Vox britànic, han Uh -huh. tret 17 diputats. Una de las principals promeses del S&P era que si obtenia una majoria absoluta impulsaria un nou referèndum. Amb aquests resultats, d'alguna manera, es deslliga d'aquesta promesa complicada. Bé, és una situació similar al 27 de setembre del 2015 a Catalunya, en què part de la narrativa de Junts pel Sí, si recordes, era si aconseguim majoria absoluta tindrem un Uh mandat per fer un referèndum, però un cop acabats els resultats van lligar la seva sort amb els 10 escons de la CUP i llavors van dir si hi ha una majoria absoluta de sobiranistes, de partidaris a fer el referèndum, igualment tenim el mandat. I és el que ha sortit aquí, perquè si bé l'SNP ha aconseguit 58 diputats, que és 7 menys que la majoria absoluta, els verds escocesos n'han aconseguit 15, que són 7 més dels que tenien. Llavors hi ha una àmplia majoria sobiranista, una àmplia majoria a favor d'un referèndum i del dret d'autodeterminació a Escòcia ara mateix al Parlament escocès. O sigui que podem veure aquest nou impuls, però recordem, convocar aquest referèndum no depèn exclusivament del Parlament d'Escòcia. Exactament. El Tribunal Suprem britànic ja va dir fa un parell d'anys que necessitava el permís del govern central per fer un referèndum d'autodeterminació, i igualment, encara que hi hagi una majoria absoluta, si sumem l'SNP i els Verds, ja en les darreres dues legislatures hi han hagut diferències entre aquests dos partits. L'SNP és un gran partit nacionalista que té una ànima d'esquerres i una més de dretes, i en Clar. temes com de transexuals o en temes ecologistes, etc., hi ha una part de l'SNP molt reàcia a pactar amb els verds. Així que, si bé hi ha una majoria per fer un potencial segon referèndum, hauríem de veure com es posen d'acord aquests dos partits. L'altra nació, diguem-ne, del Regne Unit on el resultat ha estat increïble ha estat Gales, on els laboristes havien governat des de sempre, pràcticament, i ara han quedat, crec que en tercera posició, no? Efectivament, aquest sí que jo diria que és el gran resultat de la jornada. Els laboristes havien guanyat en cada elecció des que es va donar l'autonomia a Gales a l'any 97, però en les eleccions generals guanyaven a Gales des de fa més que 100 anys. I ara han arribat des de ser primers a ser tercers en 9 diputats. I, en canvi, el Plaid Cymru, el partit nacionalista galès, que sí que té un discurs bastant d'esquerres, ha acabat en primera posició per primera vegada amb 43 diputats, amb el que ara mateix es dona al Regne Unit un punt inèdit històric en què és que hi ha un govern sobiranista en cada regió històrica. A Gales està governant el Plaid, a Escòcia està governant l'SNP i a Irlanda del Nord està guanyant el Sinn Féin.
I tot això en el mateix moment que Anglaterra, l'Anglaterra històrica, està pujant un partit també sobiranista de dretes, com és Reform, així que ben bé es pot pronosticar els propers anys una gran crisi de sobiranies a les Illes Britàniques. Realment és una situació que des de llocs com Catalunya o imagino el Quebec o Flandes, aquests territoris en tensió amb els seus respectius estats, ens ho mirarem amb molta atenció el que pugui passar, precisament en una democràcia com la del Regne Unit, que evidentment té les seves coses com totes, però sí que se li ha de reconèixer un grau superior per acceptar la diversitat i fins i tot l'autodeterminació, com ho vam veure el 2014 I tant. a Escòcia. No? Sempre, malgrat els seus defectes històrics del Regne Unit colonialistes amb Irlanda, etc., ningú pot negar que ha permès a la lliure definició via referèndum de decisions transcendentals, ja sigui el referèndum d'Escòcia com el referèndum del Brexit, que és una cosa doncs, que Espanya no ha permès a Catalunya. Tot i així, cal el Plaid, el Partit Nacionalista de Gal·les, és un partit una mica d'esquerres, ha fet una campanya no demanant un referèndum d'independència, sinó amb una narrativa molt... El Partit Laborista està al govern central i no ens està ajudant, i està havent una crisi econòmica, una crisi social, nosaltres ajudarem per aquí. Així que, si bé és cert que estem en un moment històric per aquesta diversificació de partits sobiranistes en àrees de poder, com a mínim Gal·les té... Tot sembla sentir que serà una legislatura, intentarà ser no rupturista, sinó tranquil·la. A Escòcia ja veuríem si l'SNP i els Verds són capaços de fer una agenda comuna que inclogui una aposta pel referèndum, i a Irlanda del Nord és un altre punt molt interessant perquè està el Sinn Féin en primera posició, tot i que amb els unionistes de vicepresident per un pacte històric des dels acords de pau, però tot i així, inclús des del món unionista d'Irlanda del Nord, i inclús, de fet, des del món unionista de totes les nacions històriques, en un escenari que guanyi Reform a Anglaterra, el govern britànic, molt probablement aniran encara guanyant més posicions les iniciatives de trencar amb el govern central. Aturem-nos un moment en això que deia Sara de Reform UK, un fenomen que des de la distància se'ns fa difícil de copsar, perquè el líder és el que va impulsar d'alguna manera el Brexit amb els resultats que tots coneixem, i malgrat això reneix de les cendres amb un lideratge renovat i inexplicablement es transforma pràcticament en el moviment polític més important del Regne Unit. Què ha passat aquí? Sí, aviam, el líder de Reform, Nigel Farage, sí que té una vessant de bufó, de líder tèrbol inclús, des de les pàgines europees sempre se l'ha desacreditat molt, però el fet d'haver guanyat la campanya del Brexit és un dels seus actius. Es va enfrontar al principal establishment mediàtic, polític, els partits tradicionals, va aconseguir captar i canalitzar dècades de descontent de moltes parts de les poblacions que se sentien abandonades per Westminster. Hem de recordar que al referèndum del Brexit hi va haver més participació que no pas en les eleccions generals normals, i ell va ser capaç de canalitzar-ho. Ara ho està canalitzant amb una opció partidista en concret que es diu Reform, que és com un Vox, però bastant més populista i molt menys antinació històrica. Per exemple, els líders de Reform de Gal·les i Escòcia no són anglesos antinacionalisme, anticultura escocesa o de Gal·les. Intenten reviure i vendre's com és una cultura històrica i Reform això també ho defensarà. Vull dir que té diferències sistèmiques amb Vox. Doncs, com és que a Farage no li passa factura el fracàs del Brexit? És que encara no s'ha copsat a totes les capes socials de que el Brexit hagi estat un fracàs. Vale. Per exemple, després de les eleccions aquestes municipals, en què el Partit Laborista va perdre més que 1.000 regidors i Reform en va guanyar més que 1.000, quedant en primera posició a tot Anglaterra, Keir Starmer, quan ja es començava a haver-hi oposició interna, va intentar fer el dilluns passat
un discurs de recuperar la iniciativa, de no comenceu a plantejar canvis de líder, jo ara em poso aquí al capdavant del volant. Doncs en el seu discurs, que tenia molt de retòrica però molt poc de fets, una de les coses que va dir és un retorn a Europa, un reimpuls d'Europa, amb una narrativa, amb aquest discurs del Brexit ha sigut un fracàs, hem de tornar a Europa, tot i que sempre no va dir en cap moment de tornar al mercat comú ni cap cosa d'aquestes, i va acabar tot dient de replantejar una espècie d'Erasmus, però amb la seva aquesta narrativa tan forta antieuropea, ja de seguida molts diputats dels Midlands, de l'Anglaterra profunda, del nord, en què lluita Reform contra laborista, un impuls ara proeuropeista del Partit Laborista encara els fa enfadar més, perquè per ells el Brexit no ha sigut un fracàs. Sí que no ha portat els beneficis que deia la campanya del sí. Tampoc sabem si ens haguéssim quedat el que deien els altres hagués sigut cert, però no s'està veient nacionalment a tota la geografia britànica i anglesa com un fracàs de moment. Acabem ara sí anant concretament al govern laborista, al primer ministre Keir Starmer. Ho parlàvem, crec, l'última vegada, de amb quina rapidesa va consumir el seu capital polític. Recordem que el triomf davant dels conservadors va ser històric i no fa gaire, estem parlant de fa 2 anys, crec, i arriba a aquest punt en el que el deteriorament és immens i que jo crec que deu estar comptant els escons dels opositors, perquè crec que hi ha un nombre, no sé si són 96 o 93, que si signen una carta obliguen a un relleu del lideratge, no? Sí, crec que és una cinquena part dels diputats, un 20%, crec que això estaria amb 91 diputats. Crec que més que 91 hi han escrit anuncis per les xarxes socials, etc., demanant a Starmer que dimiteixi. El que passa és que el reglament intern el que diu és que aquests 91 haurien de demanar ja un candidat alternatiu. I el problema que té el Partit Laborista ara és va treure un molt mal resultat electoral, ja hem dit més que 1.000 regidors perduts, i només es presentaven uns quants dels municipis d'Anglaterra, no pas tots. Va perdre molts regidors, tant per la dreta a Reform, que, com dèiem, no només comparteix un líder carismàtic com Farage, sinó que té una narrativa molt del poder central, nosaltres hem de recuperar el poder, una narrativa molt més populista, que no pas Vox, per exemple, però també va perdre escons diputats, regidors per l'esquerra, pel Partit Verd. Per tant, estem en una mena de tempesta perfecta pel Partit Laborista, que és amb un lideratge molt tou, que ja dic parla molt però fa poc, i ja quan començaven a arribar els resultats ja va començar a rebre les crítiques i peticions de dimissió. I el problema que hi ha és que si bé la majoria de la població britànica, perquè ja està molt desacreditat i molt desgastat el Keir Starmer, tant la majoria de la població britànica com dels membres del Partit Laborista com dels diputats el volen treure de sobre, no hi ha tant consens amb qui posar d'alternativa. D'una banda, la dreta històrica pro-Blair, Tony Blair, està impulsant la candidatura de Wes Streeting, que era el ministre de Sanitat que va dimitir aquesta setmana per posar pressió, i des de la banda esquerra, un cop ja han depurat la genuïna esquerra de Jeremy Corbyn, que l'han fet fora del partit, només queda com l'esquerra tova, estan abanderant la candidatura de l'actual alcalde de Manchester, Andy Burnham, que ara mateix un dels problemes que té és que per presentar la candidatura, ser líder del Partit Laborista, has de ser diputat al Parlament estatal, però ell no ho és perquè és alcalde. Llavors, el que està fent és intentant trobar un diputat que dimiteixi per crear unes eleccions parcials, ell poder-se presentar en aquestes eleccions parcials, ser elegit al Parlament i un cop al Parlament demanar les 91 signatures per fer fora l'Starmer. És complicat tot això i a més suposo que li juga a favor a Starmer els antecedents dels conservadors, que quan van decidir fer petar el líder va venir una successió de lideratges fallits que van accelerar la caiguda, no? Exacte. Una de les narratives principals de Starmer, si bé va començar amb aquest discurs de dilluns passat que deia intentant
tornar a vendre una política pública de moltes accions progressistes, en veure que això no funcionava els últims dies, la narrativa ha anat canviant exactament el que dius. Ui, això crearà molta inestabilitat, ui, Claro. els mercats ens castigaran, un successor ara no és la garantia de res, mostrarà la divisió dins del Partit Laborista, però tot i així, i tot i que això segur que té un cost, crec que ja la majoria dels diputats tenen clar que mantenir-lo té un cost encara molt més alt. Doncs Carles Suárez, economista des de Londres, en aquests 15 minuts crec que hem fet un repàs molt intens però molt clarificador de tots aquests terratrèmols polítics que estan vivint les Illes Britàniques i que seguirem amb molt d'interès. Moltes gràcies per aquests minuts i fins la propera. Moltes gràcies. Vagi bé.